Els animals vertebrats. Els vertebrats són un grup divers d'animals que es caracteritzen per tenir una columna vertebral. Aquesta estructura interna els aporta rigidesa i suport, alhora que els permet desenvolupar un sistema nerviós avançat. Dins dels vertebrats hi trobem 5 grups principals: peixos, amfibis, rèptils, aus i mamífers, cadascun amb les seves pròpies característiques i adaptacions. Els peixos. Els peixos són el grup de vertebrats més nombrós i divers, amb més de 32.000 espècies diferents que habiten la gran majoria d'ecosistemes aquàtics del planeta. Es caracteritzen per tenir el cos cobert d'escates i per respirar a través de brànquies. Això els hi permet viure permanentment submergits a l'aigua. Dins d'aquest grup podem diferenciar els peixos cartilaginosos, com els taurons i les rajades, i els peixos ossis, com el salmó i la truita. Els peixos presenten una increïble varietat de formes, colors i mides, adaptats a una gran diversitat d'hàbitats aquàtics, des dels petits peixos d'aigua dolça fins als grans taurons. Els peixos ocupen un paper crucial dins dels ecosistemes aquàtics. Els peixos es divideixen principalment en 2 grups: els cartilaginosos, com els taurons i les rajades, i els ossos, com el salmó, la truita i d'altres. Cada grup presenta característiques distintives. Els amfibis. Els amfibis és un grup de vertebrats que tenen la capacitat de viure tant a l'aigua com a la terra. Aquesta versatilitat es deu a la seva pell permeable i al seu cicle de vida, que inclou una etapa larval, aquàtica, i una etapa adulta terrestre. Algunes de les seves característiques distintives són la seva metamorfosi durant el desenvolupament i la seva capacitat de respirar a través de la pell. En el seu cicle vital, els amfibis passen per 3 etapes. En la primera etapa, els amfibis es reprodueixen a través d'ous, que es desenvolupen en un ambient aquàtic, com llacs, rius o basses. A la segona etapa, els ous es converteixen en larves, conegudes com a capgrossos. Aquestes larves aquàtiques respiren a través de brànquies i tenen una cua per desplaçar-se. En la seva etapa adulta, la tercera etapa, després d'un procés de metamorfosi, els capgrossos es transformen en adults terrestres amb pulmons i extremitats per moure's per la terra i l'aigua. Els rèptils. Els rèptils són un grup de vertebrats caracteritzats per tenir la pell coberta d'escates i per ser ectoterms, és a dir, animals de sang freda. Això significa que depenen de fonts externes de calor, com el sol, per regular la seva temperatura corporal. Els rèptils, a diferència dels amfibis, respiren exclusivament a través dels pulmons i no passen per cap fase de metamorfosi durant el seu desenvolupament. Dins dels rèptils distingim 3 grups principals: els sauris, el grup més nombrós de rèptils i que inclou els llangardaixos i les sargantanes. Es caracteritzen per tenir extremitats i moviments similars als dels mamífers. En segon lloc, els ofidis. Els ofidis, o serps, es distingeixen per la seva manca d'extremitats i el seu cos allargat, la qual cosa els permet moure's amb facilitat per diferents hàbitats. Els calonis. Els calonis o tortugues es reconeixen per tenir una closca òssia que protegeix el seu cos. Algunes espècies viuen tant a l'aigua com a la terra. Les aus. Les aus són un grup de vertebrats
que es caracteritzen per tenir el cos cobert de plomes, un bec sense dents i la capacitat de volar. Les aus són ovípares, és a dir, que ponen ous que després fan eclosió per donar lloc a les cries. Les adaptacions morfològiques de les aus són els ossos lleugers i la musculatura forta, coses que els hi permeten volar de manera eficient. D'aus en poden haver de voladores, de no voladores o de corredores. Les aus voladores, com l'àguila, estan perfectament adaptades per al vol gràcies a les seves ales aerodinàmiques i la seva musculatura poderosa. Les no voladores, com el pingüí, han perdut la capacitat de volar a canvi d'altres adaptacions, com les ales transformades en aletes per poder nedar. Les corredores, com l'estruç, han desenvolupat extremitats robustes i fortes per córrer a gran velocitat, en comptes de volar. Els mamífers. El grup dels mamífers és un grup de vertebrats que es caracteritzen per tenir pèl o cabell, glàndules mamàries que produeixen llet per alimentar les seves cries i per ser endotèrms, és a dir, de sang calenta. Això els permet mantenir una temperatura corporal estable independentment de l'entorn. Els mamífers es classifiquen en 3 grups principals: els monotremes, els marsupials i els placentaris. Els monotremes, com l'ornitorrinc, són mamífers que ponen ous en comptes de donar a llum a les seves cries directament. Els marsupials. Els marsupials, com el cangur, tenen cries que es desenvolupen en una bossa abdominal anomenada marsupi. I els placentaris, com els humans, tenen un desenvolupament complet dins de l'úter i neixen quan s'han acabat de desenvolupar. Si t'ha agradat aquest vídeo, no dubtis en donar-li like i subscriure't.